Si pensaven que la xufa ens havia ja oferit totes les seues possibilitats, s'estaven equivocats. Ara torna a reinventar-se per a posar-se al servici de l'alta cuina. Investigadors de la Universitat Politècnica de València i el xef Jorge Bretón han aconseguit ablanir la xufa i amb això obren tot un ventall de noves textures i sabors d'este típic producte valencià. Passen a la cuina i vegen. De la xufa de sempre a esta ablanida. Amb una textura similar al cigró, es convertís en un aperitiu. Se nos ocurrió el ponerlas a encurtir, igual que los pepinillos y tal, para dar una alternativa más a los snacks que están directamente, pues que se pueden comer como aperitivo, ¿no? Una vegada ablanida, la xufa es deshidrata i se'n pot aconseguir pols. I com jugar amb tot això? Al restaurant La Sucursal ens han preparat carn de bou amb una costa de praliner de xufa. Però les novetats arriben també a les postres. Amb agents de textura han aconseguit gel de xufa, que permet que no es barrege i oferir gelat i calent en un mateix plat. En definitiva, traure el màxim profit a un producte conegut per tots. Es un producto que puede abrir un nuevo espacio, pues bueno, nosotros lo utilizamos, lo aprovechamos y lo damos a conocer, ¿no? Si eso además nos aporta a nuestros platos pues un toque de pequeña técnica o un toque a lo mejor más divertido, más sorprendente, pues enhorabuena, ¿no? Només queda submergir-se en l'immens plaer de cuidar el paladar.